Hem entrat a l'interior del santuari de Sant Afra i fixeu-vos, aquí a dalt hi ha la Mare de Déu de les Neus, que a vegades passa desapercebuda, perquè, esclar, el protagonista és la Santa Afra. I aquí tenim, doncs, una quantitat de llantions, d'espelmes, que els fidels li dipositen. I ara pujarem a dalt darrere del presbiteri, estem aquí en el presbiteri, que hi ha el cambril de la imatge de Sant Afra. Aquí podem veure la imatge de Sant Afra, és una imatge del 1958, podem veure la Santa, si puges una mica cap aquí dalt, Caral, que és qui filma, podrem veure la palma del martiri, que significa, quan veieu un sant o una santa que porta aquesta palma, vol dir que ha estat martiritzat, la palma del martiri. I fixeu-vos que també hi ha un tall de fusta que és en forma de creu, la creu de Sant Andreu, que és on va estar lligada, on van lligar Santa Afra durant el martiri, perquè ja sabeu que Santa Afra va morir cremada. Aquesta imatge és del 1958, quan es va fer també, quan es va construir aquest retaule de fusta, que és autor d'aquesta imatge de Ramon Pericall. Doncs bé, a Sant Afra se la pot invocar contra les malalties de la pell, com la ronya o la sarna. És advocada per alleujar la febre, i quan la medicina no estava tan avançada, molts fidels s'hi emparaven contra el tifus, la verola o el xarampió. També és l'advocada contra el foc. La culpa de que sigui així és que va morir cremada. També la invoquen o l'han invocada els pagesos de la vall del Llémena contra les pedregades, i la tradició, a través de la passió de la conversió, l'ha feta patrona de les prostitutes que es volen penedir. Salutacions des de Sant Afra.